deixat entrar. La representació dels Pastorets està ambientada en una cuina moderna d'un restaurant, el restaurant dels Pastorets. Per entretenir la clientela, explicaven la història de Josep i Maria. Salve, Verge Immaculada, del Senyor sou l'escollida i entre totes beneïda i entre totes adorada. Estrella de llum serena, dolça i durant aquesta circumstància, se'ls presenten dos problemes. Un, el pollastre que se'ls havia escapat, i l'altre, un dimoni que pretenia comprar ànimes. En aquest dimoni, les coses se li compliquen, i és que la mestressa de la cuina, representant en Lluquet, no li posa fàcil. Al final, el dimoni acaba dintre el forn.